L'11 de setembre és la Diada Nacional de Catalunya i, a diferència de moltes nacions, els catalans commemorem una derrota, el dia que Catalunya va perdre les seves llibertats després de la caiguda de Barcelona a mans de les tropes borbòniques de Felip V, l'11 de setembre del 1714. Per tant, cada 11 de setembre els catalans sortim al carrer per alçar la veu i reivindicar el que som. Som catalans i som una nació. Un poble unit per la llengua, la història, les tradicions i un poble que té un anhel de llibertat. Un poble unit també per una cultura política, la del diàleg, la democràcia i la pau. Sabeu que com a consellera d'Acció Exterior molt sovint viatjo fora del país per donar a conèixer Catalunya i les seves potencialitats. I moltes vegades en aquest context em parlen de Barcelona, la nostra capital, i em diuen que és una ciutat molt especial i molt única. Jo els responc que Barcelona és Barcelona perquè al darrere hi ha Catalunya i els catalans, nosaltres. I els catalans som gent treballadora, compromesa, acollidora i agraïda. Donem i ens agrada rebre. Que el món apreciï els nostres esforços, apreciï qui som, què fem i que els visitants ens saludin, si pot ser, amb un bon dia. I és evident que els catalans som gent solidària, ajudem els veïns, vinguin d'on vinguin. Ho hem tornat a demostrar amb l'acollida de milers d'ucraïnesos que fugien de la guerra al seu país per la invasió russa. Aquesta manera de ser i de fer la compartim tant els catalans d'aquí com els que estimeu Catalunya des de fora i la doneu a conèixer arreu del món. Sou molts els catalans que viviu fora del país, 500.000 de persones, i vosaltres sou els nostres millors ambaixadors. Continueu fent, si us plau, aquesta tasca imprescindible. Des de que sóc consellera, no m'he cansat de defensar els interessos de Catalunya arreu del món i de demanar també a l'Estat que compleixi les resolucions de tribunals i organismes internacionals com les Nacions Unides, que afirmen que Espanya va vulnerar els drets polítics dels presos polítics catalans. Tampoc m'he cansat d'afirmar que l'acció exterior l'hem de fer entre tots nosaltres. La societat civil hi té un paper clau en aquesta projecció de Catalunya. I per això hem creat els Premis Catalunya al Món, per reconèixer aquesta important responsabilitat compartida. Estimem Catalunya i la volem sobirana. A tots vosaltres us desitjo, des d'aquest antic palau ple d'història, una bona Diada Nacional de Catalunya.